És al·lucinant, tio. Fot molt de vent, ara? Quan em pujo aquí. Tercer turó de Barcelona. Turó del Carmel. El turó més alt de tota Barcelona. Molt bon dia. Bueno, doncs ahir vaig fer 24 anys. I quina millor manera de celebrar-ho que fer una ruta per la meva ciutat, per Barcelona. El meu aniversari és el 4 de juliol, l'únic que, com estava en la merda aquesta del Tour, doncs era un caos per tema transports i he decidit fer-ho el diumenge, dia 5 de juliol, que és el dia que estem avui. Llavors, doncs quina ruta farem avui? Doncs farem una que fa molt de temps que jo ja havia parlat per fer algun dia i encara no ho havia fet mai, que és fer la ruta dels 7 turons, que són els 7 turons principals que es troben a la ciutat de Barcelona, sense comptar Montjuïc ni Collserola. I bé, molt senzill, avui estem a un dels barris del districte de Nou Barris que porta el nom d'un dels turons, que és a dir, el Turó de la Peira. Here we go! Que a veure, la ruta la farem de nord a sud, que en realitat jo almenys m'ubico molt millor quan parlo de Barcelona parlant, si posem muntanya i mar, llavors aniríem des de la part est de Barcelona cap a l'oest, si posem això, doncs Collserola a dalt i el mar a baix, vale? Llavors per això comencem pel Turó de la Peira, que com veieu també és un parc immens. Feia temps que ja no venia aquí. Però bueno, a més, la part curiosa és que aquests, els que farem al principi, són els més famosos, vale? Perquè ja veureu els següents, que també els coneixereu, però els dos últims són molt desconeguts. De fet, no són ni un turó ara mateix, perquè està tot urbanitzat, però ja veureu, després us explico. Primer pugem a dalt de tot del Turó de la Peira, a veure si pot estar tot en obres. Espero que a dalt no, però bueno, here we go. Bé, doncs benvinguts a dalt de tot del Turó de la Peira. Però bé, dades d'aquest turó. Com us he dit abans, aquest turó dona nom al barri on estem, que és el Turó de la Peira, i a més estem a 138 metres d'alçada. No és un dels més alts de la ciutat, però sí que és veritat que és un dels que estan més apartats comparat amb els següents que anirem a veure. I és l'únic que es troba al districte de Nou Barris. I a veure, tema vistes, bueno, sí que és una plaça molt gran, la que n'hi ha, però vistes poques, vale? Perquè estem, doncs, això, al centre d'aquest parc que us he dit, que hem pujat per allà darrere. Aquí tenim el camp de futbol del Turó de la Peira i cap allà teniu el mar, vale? I que no tenim, bueno, tenim Collserola allà darrere, però tampoc tenim gaires vistes 360 com passen alguns altres, que almenys el que jo recordi, perquè ara ja fa temps que no pujava per aquí. Però bueno, el guapo d'aquí és que també que tenim una creu gegant, que crec que és clarament la més gran de totes les dels turons que veurem, i cap allà darrere també veiem el Tibidabo. Però bueno, fot una calda que t'hi cagues, així que fotem ja el camp d'aquí i ens anem cap al segon turó. Perdoneu perquè podem fer una cosa més, que és provar l'aigua de turons. A veure què tal. Però ni ho estic provant, no surt fred en cap moment, tio. No ho veurem, o sigui, suspès, en plan, no es pot veure això, està bullint, tio. Almenys per refrescar-se una miqueta sí que ajuda. Bueno, va, a baixar al parc, que hauré de baixar pel mateix lloc exactament pel que he pujat, no hi ha més camins. Però mira, aquí, des d'aquí us puc ensenyar més a prop el camp del Turó de la Peira, que és aquest d'aquí, que el Turó de la Peira, bueno, alguns de vosaltres ja el coneixereu, però va vestit de blanc amb una ratlla verda en diagonal, com el Rayo Vallecano, que deu ser un dels centenars d'equips que van vestits de verd i blanc aquí per les zones de Barcelona. Suposo, la gran majoria d'ells és per la bandera andalusa, vale? Perquè molts d'aquests equips es van crear en aquella època que van venir tanta gent d'Andalusia, Extremadura i tots aquests jocs. Això sí, a nivell de parc, deu ser el millor, jo crec que hi ha a Barcelona, dels turons que veurem. I també és veritat, que no us ho he dit, doncs la idea d'avui més o menys és fer uns 10 quilòmetres i alguna cosa i uns 450 de desnivell. No he comptat la tornada cap a casa, perquè acabarem per la zona de Sarrià i en principi hauré de baixar fins la diagonal per pillar el 6 o ja veuré. Això no ho he comptat a nivell de quilòmetres, però bueno, tota la ruta de turons són 10 quilòmetres, 400 i pico de desnivell més o menys. I cap aquí, mireu, això no ho havia vist, aquí estan les cases de Campeguera, que és l'únic barri que queda encara de cases barates, o sigui, cases baixes, de tota la ciutat de Barcelona. Però bueno, aquí sí que teniu Turó de la Peira, la Ronda de Dalt i tot el districte de Nou Barris, clar. Bueno, ja ens dirigim cap al districte d'Horta-Guinardó per fer els dos següents. Que a més aquesta em sembla una zona molt curiosa, perquè això és el passeig de Fabra i Puig, que és el conegut per passar per tot Sant Andreu, però aquí hi ha com una deformitat d'alçades que arriba al carrer, doncs com molt per més a dalt, i aquí a cop i volta tenim com sembla un túnel, però no ho és, i aquest tros de carrer doncs, que ara dirigeix cap al barri d'Horta. És una zona sempre molt curiosa, que és a prop de la parada de l'estació de Vilapicina de metro, de la L5. Mireu, en aquesta placeta, ben mona, barri d'Horta ja estem. Aquí sí que fa pinta que podem provar l'aigua, si no està bullint, si no passo, tio. Un pèl millor, però, bueno, no sé què dir-ho, A veure... Hòstia, doncs freda no està, però de sabor està millor que Polo Nou, tio. Hòstia, doncs mira, m'ha sorprès. Si estigués freda, potser m'agradaria i tot aquesta aigua. Li posaré... És que no està freda, és el problema, però... Un 609. Un 609. Escolta, no està malament, escolta, jo pensava, l'aigua de Barcelona és nefasta, és el problema que tenim aquí a Barcelona.
Bueno, i la setmana passada van funcionar molt bé tots els talls i el vídeo del primer capítol de Derby, però també és veritat que és una cosa que em fa bastant pal, perquè ja vaig tenir un problema que el tall que jo m'estava anant, que era el dels xavals de Cardedeu, doncs ells mateixos després em van demanar que el tallés i que el traiés d'això de TikTok i Instagram, perquè estaven rebent mals comentaris i insults ells, que és una merda perquè la gent és retrasada mental. Però és una merda perquè la gent s'ho podria prendre amb risses i gràcia, que és la idea, no? Que hi hagi una miqueta de pique sano d'aquest així entre pobles, i hi ha gent que és retardada i s'ho pren molt en sèrio. I llavors aquests, doncs que a veure, jo no els vaig obligar a dir res, ells van dir el que van voler, però bueno. Doncs em van fer tallar treure el tall aquest, que ja portava més de 20.000 visites, per exemple, a TikTok, però nada, què se li farà? I per això dic que sé que aquests temes poden funcionar millor, perquè de fet ja el primer capítol de Derby doncs ja és el segon més vist de tot el canal, però a la vegada, és que a la que diguin una resposta així, doncs una miqueta controvertida, clar, no sóc jo, llavors, jo estic aquí sol, i si em diuen que el tregui, doncs no puc fer altra cosa que treure'l. Així que ja veuré com un monto per fer un altre capítol d'aquests, però, bueno, ara ja estic a la Rambla del Carmel per dirigir-nos cap a la zona més costanera del barri, i així doncs ja pujar el primer dels dos que farem aquí. Sempre que vinc al Carmel ja jaleo, tio. Jaleo en bon sentit, Però mireu, que estan fent aquí com paradetes de menjar i coses. Mireu, ja estic veient el turó de fet que pujarem ara, que està just allà. A veure com senten l'acumulació de pujades amb aquesta temperatura, però bueno. A la càmera no crec que es noti, però aquí hi ha carrers molt empicats, Mare de Déu, tu. En aquests barris és impossible no suar, tio. Hòstia, i ara al final del carrer encara s'ha posat... És que mireu com puja el cotxe. Encara s'ha posat amb més pendent, tu. Déu meu. Bé, i ara ve la pujada final cap al segon turó de Barcelona, el turó de la Rovira. Hòstia, crec que en la meva puta vida havia pujat per aquí. Ja quines vistes, tu. Més escales, tio. Mare que em va parir, tio. Confirmem que jo aquest carrer mai l'havia trepitjat, Molt curiós, tu. Bueno, tu, que és el carrer. És el carrer del Turó de la Rovira. Doncs, totalment nou per mi, Mireu, és que aquí hi ha qualsevol carrer. Mireu que vistes. I aquests Aquesta és una piscineta aquí. Quina locura. És que hem pujat, ara, una tonteria. Ara us diré les dates, però aquest és bastant més alt que el Turó de la Peira. Mira, és que he avançat una mica més i encara ha sigut tot millor. Però mira, així us senyalo. Tot això cap allà és la zona nord de Barcelona, o sigui, diguem que cap allà tenim Santa Coloma, Badalona, cap allà tenim, doncs, Montcada, allà es veu Torre Baró, i aquí veieu doncs, el camí que hem fet. De fet, aquest lloc que es veu més ample entre edificis és la Rambla del Carmel. Llavors hem vingut per allà, per l'Horta, que és tot això, i allà teniu aquella muntanyeta, que és el Turó de la Peira, que és on hem començat la ruta. Bueno, i perdoneu, és que això m'encanta explicar totes aquestes coses, però bueno, aquí ja veiem tota la part de la costa, que en realitat aquí no es veu Barcelona, perquè estem veient que les Xavanelles és l'últim que es veu, que és Sant Adrià del Besòs, llavors tot el que veiem és la costa de Sant Adrià, que és petita, i Badalona, i cap allà doncs, ja veiem l'inici del Maresme. Sagrada Marina i Collserola. A veure si pujo d'una puta vegada a dalt del turó, que aquest és el que menys m'atrau. Mira, veieu? Turó de la Rovira, anem bé. És el que menys m'atrau no perquè sigui el més lleig, perquè clarament no és el més lleig, però sí que és el que hi ha més turistes, perquè ara us explicaré, pels que no conegueu pel Turó de la Rovira, com es diu, i llavors ja us sonarà clarament. Bueno, doncs no, això no ho sabia, però està tancat. Bueno, estem al segon turó. No podem pujar dalt perquè està tancat, però és el Turó de la Rovira, és a dir, el Turó dels Búnkers, per com la coneix la gent, que està xapat i està tot ple de guiris per aquí pel voltant, a fora de la valla. Aquest turó, el Turó de la Rovira, té 262 metres d'alçada i és el segon més alt de tota la ciutat. Com us he dit abans, es troba al barri del Carmel, al districte d'Horta-Guinardó, i és clarament el més famós per tota la gent de Barcelona i també de fora de Barcelona. De fet, jo crec que és l'únic turó que venen aquí tots els guiris. Estan tots aquí amb els mòbils, flipant, perquè no saben si s'han equivocat o no. Això m'elilla, tio. Com està tancat, veurem les vistes des d'un lloc una mica més baix, però que està just a sota, que és un dels meus llocs preferits de tota la ciutat de Barcelona. Així que no ens quedarem sense vistes des dels búnkers. Benvinguts al pont de Mühlberg. Veieu, aquí no hi ha ni Cristo i les vistes també són guapíssimes. I a més és un pont super raro. I aquí teniu doncs, les vistes de Barcelona, les que no hem vist abans, perquè aquí sí tenim tota la costa de la ciutat. La Sagrada Família, Torre Akbar, allà teniu l'Hotel Vela. I aquest lloc, jo me'n recordo, els primers cops que veníem a fer rutes fora del barri,
Doncs clar, els búnkers, doncs tothom va aquí, llavors vam pujar els búnkers i tota la història, però en realitat el lloc que més m'agradava va ser aquest, el pont de Mühlberg, perquè no està gens gentrificat de turistes, almenys, doncs, o sigui, hi ha molta gent, doncs clar que aquí també baixa gent, però ja esteu veient que ara mateix no hi ha ni Cristo. I les vistes m'agraden molt. De fet, aquí és que és un lloc molt raro, perquè entenc jo tot això, entenc que ho van foradar, i era muntanya, perquè hi ha una baixada que t'hi cagues, amb un pàrquing aquí, que això, si no vaig mal encaminat, ja és barri de Can Baró, que això ja et baixa fins al fons 10. I res, doncs ja que no puc veure les vistes des de dalt dels búnkers, doncs almenys veiem les vistes des del pont de Mühlberg. I ara ens dirigim cap al més alt de tota la ciutat, que també es troba al barri del Carmel. Hòstia, mireu, cartell de Michael tu encara. Michael Jackson. Bueno, parar anul·lades. Ha estat totes les parades anul·lades d'aquesta zona. No sé si és que estan en obres o és que és per parar una mica de turisme, no tinc ni idea. Bueno, tornem a estar a zona de Busquet i a veure com es fa la pujada, perquè aquí fa 1000 anys que no pujo dalt d'aquest turó i jo el recordo molt impressionant. O sigui, el millor de Barcelona clarament recordo. No sé com m'ho faig, que també faig camp a través dins de la ciutat de Barcelona, tio. Sempre he de fer alguna cosa rara, tio. Ara estic aquí al racó d'Escolom Chill, que avui m'he fotut un surt, tio, perquè m'he despertat, que avui treballava un parell d'horetes per editar uns vídeos del Canet Rock i estava escoltant un sonet molt raro, pensava que venia del despatx i he mirat i no hi havia res, me'n vaig cap a la terrassa i de cop i volta em giro, tenia un puto colom aquí al costat de la barana de terrassa, sortit volant. A més, m'acaba de despertar i estava una mica empanau. M'ha pillat de sorpresa. Bueno, així he aprofitat també per descansar una miqueta. Encara estem en aquest camí estrany que l'Osman m'ha posat, que crec que pugem directament cap al turó. I a dalt sí que farem una mica de descans, Almenys ni que sigui, per precaució, entre la calor i les pujadetes, al tanto. Mare de Déu, tu. No sé ni on estic. Ah, suposo que és aquí dalt. Bueno, aquí veieu que tenim el turó de la Rovira, és a dir, el turó dels búnkers, i bueno, crec que és que és un camí molt raro aquest, Espero no trobar-me cap cadàver, però crec que és aquí dalt. Let's go! Nois i noies, benvinguts al turó del Carmel. És al·lucinant, tio. Fot molt de vent, ara? Però em pujo aquí. Tercer turó de Barcelona, turó del Carmel, el turó més alt de tota Barcelona. Aquest turó té 266 metres d'alçada, es troba al barri del Carmel, com el turó de la Rovira, que tenim just allà, i com us he dit, és el més alt de tota la ciutat. A més, un gran punt a favor és aquest, mireu. Estic literalment completament sol, quan després tenim el turó dels búnkers, que sembla estar a rebentar de penya. Vull dir que aquest és clarament el millor turó de Barcelona i el meu preferit. És que literalment tenim vistes 360 graus, perquè mira, ens posem aquí, i aquí podeu veure Montjuïc, Hospitalet, tota Collserola, el Tibidabo. Després tenim Sagrada Família, tot el centre de Barcelona, Torre Akbar, Diagonal Mar. Aquí tenim els búnkers, tota la zona de Nou Barris, Sant Andreu, Badalona, Santa Coloma. I ja si ens anem a l'altra banda del turó, doncs ens trobem la Rondada, l'Hospital de la Vall d'Hebron, els barris de Canyelles, Roquetes, Torre Baró, tot, absolutament tot. Bueno, impressionant. És que em sembla totalment loco, estar sol aquí. Que és veritat que fot calda i tot el que tu vulguis, una ventisca que flipes, però sí, a les 5 i pico de la tarda, jo sol, al punt més alt de la ciutat, sense comptar la muntanya de Collserola, clar. Ja està bé d'observar les vistes i ens anem cap al quart turó. I ara sí que baixarem per l'altra banda, per aquesta zona, doncs hem vingut per allà. I ara baixarem per aquí, cap al barri de la Teixonera, que jo aquest camí crec que tampoc l'he fet mai, perquè diré que vam pujar doncs, per la zona venint del Parkway, saps? Però bueno, va, a veure si arribem ràpid cap a un altre cop a la ciutat. Bueno, és que crec que aquest camí ni l'he baixat jo ni el baixa ningú, tio, està tot fet de merda. Com no pugui baixar per aquí, espero que em pinxi només en plantes i no amb agulles. Estem vius. Ja hem sortit. El que no entenc és com cony han ficat els cotxes en aquest carrer, tio. Com arriben? Si literalment no hi ha... Aquí no es pot conduir, tio, és impossible. Carrer de les Coves d'en Simany. Carrer raro. Aquest crec que no havia estat jo en peu, o sí que l'havia investigat per Google Maps, aquest. Però sí, mira, ja veieu cap on anem ara, I ara, més escales, però almenys aquestes són per baixar-les i no per pujar-les. I al baixar, tenim font, ara toca hidratar-nos, Tu, pues no està malament, a veure si l'aigua de Barcelona ha millorat, tio. Bueno, ara sí que estem ja baixant per carrers normals, Hòstia, és veritat, ara que me'n recordo, mira, us ensenyaré aquesta plaça que també té un nom curiós, perquè aquí tenim el carrer que estem baixant, és el carrer de Ceuta, i la plaça que hi ha aquí és la plaça de Gibraltar.
No sé, em sembla guai, perquè a més és una plaça que no sé si compta tot això, perquè és raríssima, o només la part aquesta privada. Però ara tornem a estar al Carmel, direcció a la Teixonera. És que mireu aquí quins carrers més empinats, tio. Mireu això. I aquest no té escales, que molts d'aquests sí que en tenen escales, però justament aquest no en té, que és Móra d'Ebre, de fet. Hòstia, aquest carrer, tio, també feia molt de temps que no passava per aquí. Perquè estem pujant ja al següent turó, que ja està fora del districte d'Horta-Guinardó. De fet, ara entrem, no sé si això és el barri del Coll, la Teixonera, però entrem al districte de Gràcia. Ja estic a un carrer que no sé si per suggestió meva, però sempre em fa canquele gravar, perquè aquí hi ha molta gent vivint amb furgonetes i molt rotllo hippie, i hi ha carrers això de lloc particular, que no passeu, no sé què, però en realitat es posa que és per aquí la ruta. Però bueno, aniré pel carrer a baix, i aquí m'he trobat un xaval mirant-me. Veieu? És que és com un barri completament separat dels altres, amb tot així de cases fetes a la babalà. Bueno, ara ja sí que per aquí darrere podrem pujar de veritat al quart turó. Que sempre em fa anar per allà, Google Maps o Osman, el que sigui, em fa pujar per allà, que mai es pot, tio, que són cases, tio, que no em fotré per allà al mig, que qualsevol lloc d'aquests em foten un escopetazo, tio. Però bueno, aquest sí que és un camí de veritat. T'ho juro que per pujar aquí sempre em perdo, tio. Mai aconsegueixo pillar el camí real. Un altre cop, per la carretera aquesta no era. O sigui, és que és aquí dalt. Pues un altre cop, campo a través, tio. Què farem? Ara sí, perquè és seguint aquesta valla, tio. Però Google Maps, tio, és que això no és impossible d'entrar. Veieu? Ara sí, ara sí. És allà on hem d'anar. Vamos, si estem sols, tu. Benvinguts al turó de la Creueta del Coll. Aquesta estació del districte de Gràcia, més en concret al barri del Coll, i estem a 245 metres d'alçada. Aquest, per mi, jo crec que és el meu segon preferit, almenys el que jo més vegades he pujat d'excursió, i també és molt curiós pel que tenim aquí sota, que no sé si s'arribarà a veure, és que amb la càmera és impossible que no ho veig ni jo, però crec que des d'allà es veu. Hi ha una piscina pública aquí baix, que també és un dels llocs on porto moltes vegades amics meus, i no sé, em sembla un lloc molt guapo. De fet, aquí també tenim una creu, com el del Turó de la Peira, aquesta bastant més petita, però també li dona com un cert caché al turó, dient que aquí estem, a la cima del tot. Bueno, tu, aquest és l'únic turó del districte de Gràcia que veurem, i ara ens anem ja als 3 que ens falten, que estan tots al districte de Sarrià-Sant Gervasi. Mireu, sí que es veu. Aquí la teniu, la piscina. És que és un lloc raríssim, tio, no sé per què. És que sempre, des de petit, m'ha semblat un lloc supercuriós. Bueno, doncs ens despedim de la Creueta del Coll i baixem de nou cap a la City. Bueno, i de fet ens queden ja els 3 més senzills, Vull dir que crec que ja estarem de merda de camisa, de palles i històries, tio. I ara ja estem pels carrers fronterissos entre el barri del Coll i el barri de Vallcarca. Feia setmanes que no trobava el meu amic, Mira. Furgoneta d'Amazon Prime. Com les primeres setmanes. Mireu, i ara hem arribat a un altre lloc molt interessant de la ciutat, perquè estem just a dalt del viaducte de Vallcarca. És un pont molt famós que suposo que ja molts haureu vist en realitat, l'únic que la vista normal és des de baix, que és on està parada el metro de Vallcarca, i és on s'acostuma a veure. Hòstia puta, tio. Més escales, tio? Però quanta gent aquí? I l'escala mecànica tancada. Oh, shit. Bus de barri del Putxet. I ara sí, hem entrat al districte de Sarrià-Sant Gervasi. Aigua, tu. Bueno, dia Sarrià-Sant Gervasi tindran més pasta, però de llarg la pitjor aigua de totes, Aquesta sí que és com les que jo recordo de Barcelona. 5è turó, el turó del Putxet. Aquest es troba a 183 metres d'alçada i es troba al barri del Putxet i el Ferró, al districte de Sarrià-Sant Gervasi. Després del conjunt dels 3 turons, que són els 3 que hem vist anteriorment, aquest és el més alt de Barcelona. I com veieu, doncs és un cas semblant al del Turó de la Peira, que està envoltat de tot un parc. Aquest també és un parc així, molt maco, A més és molt tranquil, hi ha poqueta gent, i és veritat que ja estem en un barri més adinerat, clar. Bueno, doncs baixem del Putxet i ens anem cap als 2 últims. Bueno, ara estem en ple mig del Putxet, dirigint-nos cap al Turó de Monterols, que aquest no he estat mai. No s'escolta res. Veieu-me quants carrers de Barcelona, a ple de la ciutat, al mig de la ciutat, no s'escolta absolutament res. Ja, sí que tornem a estar a la normalitat de la urbe. Estem ja pels voltants de la Ronda General Mitra per fotre'ns a Sant Gervasi. Bueno, no m'he resistit a pillar-me una Coca-Cola. Crec que fa més d'un any que no prenc una Coca-Cola, però és que amb aquesta calor, tio. I a més crec que m'ho mereixo, no? Que va ser el meu aniversari, tio. Per cert, mireu. Com no, aquí les escales mecàniques sí que van, curiosament. Penúltim turó. Turó de Monterols.
Aquest es troba a 127 metres d'alçada i està a la part nord del barri de Sant Gervasi i Galbany, al districte de Sarrià-Sant Gervasi. Aquest també és un dels casos dels que no t'enteres massa si estàs a dalt d'un turó o no, perquè bàsicament és tot un parc. Llavors aquí dalt és la part més alta, però bueno, no hi ha en si un mirador on veure unes vistes 360 de la ciutat. Doncs ara sí, anem a per l'últim turó del dia i així fem els 7 turons principals de la ciutat. Bueno, i ara estic a un dels punts que he descobert gràcies a pensar aquesta ruta, que és la plaça d'Adrià, que jo sincerament aquesta plaça no la coneixia. És veritat que també la zona de Sarrià-Sant Gervasi és la que menys habituo a les meves rutes o quan vaig a passejar, però no la coneixia, és un lloc molt curiós, un lloc agradable, la veritat, si no fos perquè és veritat que hi ha més cotxes dels que pensava. Doncs nois, 7è i últim turó del dia, el turó de Modolell. I direu, vale, molt bé, però on cony està aquest turó? Doncs aquí l'aniu, és això d'aquí darrere. Doncs sí, aquest turó de 108 metres d'alçada és pràcticament impossible de conèixer si és que no saps que existeix, perquè és que és imperceptible, perquè hi ha una església a sobre del que hauria de ser el cim i a més és que està tot urbanitzat. O sigui, literalment aquí sí no hi ha res verd, ni cap muntanya, ni res que et doni per entendre que això és un dels turons de Barcelona, que per cert es diu el monestir de Santa Maria de Magdalena, que també es troba al barri de Sant Gervasi i Galbany. I aquest, sincerament, em sembla el cas més curiós dels 7 turons que tenim a la ciutat, ja que primer és el més baixet de tots, segon, el més desconegut i tercer, és imperceptible a la vista. I estic segur que la gran majoria de vosaltres ni sabíeu que existia això. Doncs ja estaria, tu. Ruta pels 7 turons de Barcelona. Al final hem fet més quilòmetres i, de fet, ara em queda baixar fins a la Diagonal per a veure si van els busos cap a Poblenou. I res més. Espero que almenys hagueu conegut alguna cosa nova, que jo fins i tot he conegut avui carrers que ni sabia que existien, i sobretot, doncs, que m'he passat bé jo. Perquè aquella setmana era per mi, doncs perquè és aquesta setmana del 4 de juliol, dia de la independència dels Estats Units i el meu aniversari. Així que res més, anem baixant pels carrerons de Sant Gervasi i, doncs, moltes gràcies a tots els que heu arribat al final, com sempre dic, i ens veiem la setmana que ve. Vinga, adéu!